Tot just fa un any, el 8 de març del 2020, es va diagnosticar el primer cas de la Covid-19 al nostre municipi. Ha passat un any, com definiria aquesta experiència fins al moment? Bé, poc imaginàvem aquell 8 de març que ens vam reunir, era un diumenge, ho recordo perfectament, que ens vam reunir com un comitè i un gabinet de crisi per tractar aquests primers casos que van sorgir en una activitat de nadons a la Casa de la Vila. Poc imaginàvem que anàvem a passar i a patir tot el que hem hagut de viure aquest any, un confinament molt traumàtic, una situació molt complicada, no només a nivell de la ciutadania, a nivell econòmic i a nivell social, sinó també a nivell de l'administració local, que va significar haver de capgirar la nostra forma de treballar d'un dia per l'altre. Per tant, un any complicat, un any difícil i que encara continuem patint, no? Perquè ha passat un any però no hem superat la crisi de la Covid i per tant continuem treballant en aquest sentit. I com s'ha adaptat l'administració a fer front a aquesta crisi sanitària i social? Bé, ens hem hagut d'adaptar en diversos àmbits, diguem. Primer l'organitzatiu, com bé deia, ens vam haver de reorganitzar i de capgirar la nostra forma de treballar. D'un dia per l'altre vam haver d'enviar a tots els treballadors i treballadores a casa seva. I després vam haver d'organitzar els serveis essencials. Tot això s'anant a cegues, teníem manca d'informació, no coneixíem les dades del municipi, ningú. Clar, era una situació completament nova per tota les administracions, trucaves a la Generalitat, ningú et donava resposta, per tant, vam haver a nivell d'organització, com deia, decretar els serveis essencials per garantir sobretot que allò que era essencial, com era la neteja, com era brigada, com era la seguretat amb la policia local o el servei d'atenció a les persones de servei social, malgrat estar confinats i malgrat estar a casa, continuessin treballant, que continuessin garantint aquests serveis públics. Això és a nivell organitzatiu, també a nivell econòmic. Vam haver de repensar i de refer tot el pressupost, perquè quan es va aprovar el pressupost teníem tota una sèrie de prioritats i d'actuacions i de projectes que volíem endegar, que evidentment amb aquesta situació de confinament i d'estat d'alarma, doncs vam haver de deixar de fer. I també el vam haver de repensar per poder donar resposta a aquelles noves necessitats que teníem com a administració local. Penseu que durant el confinament a serveis socials vam tenir un augment de 1.326 persones ateses, només durant el confinament. Per tant, calia donar resposta i calia refer econòmicament tots els pressupostos per poder garantir que tothom tenia l'empara de l'administració local. I n'està satisfeta del que es va poder fer com a administració? Jo estic molt satisfeta de com va respondre en el seu moment tots els treballadors i treballadores de la casa. No era una situació fàcil. Atendre, per exemple, serveis socials des de casa amb els recursos tecnològics que en un primer moment disposàvem, tot i que ens vam organitzar relativament ràpid perquè tothom tenia connexions per poder donar servei des de les seves cases. La veritat és que va ser una resposta molt positiva de les diferents àrees i tothom disposat i disposada a ajudar perquè poguéssim sortir i organitzar el millor possible el dia a dia d'aquest municipi. Uns canvis organitzatius, d'altra banda, que potser alguns han arribat per quedar-s'hi. Sí, jo crec que bé, de tota aquesta crisi de la Covid-19 hi ha hagut coses que han estat, jo crec, bastant positives en aquest sentit, no? A nivell de canvis organitzatius, potser no havíem fet mai el pas de fer segons quins canvis, això ho ha accelerat en certa forma, i són canvis que són positius i que estan donant bon resultat. O també els actes, per exemple, retransmesos per streaming, aquí des de la veu i des de Montcada Comunicació, de seguida també us veu posar les piles i comuniquem de forma diferent. Això també ha vingut per quedar-se, crec que és molt important, i ens hem dotat de certes eines que ens ajuden i ens faciliten, no, el poder treballar d'una forma diferent, d'una forma més eficient i organitzar-nos d'una altra forma. I també, com deia, doncs, comunicar com a ajuntament d'una altra manera. Crec que
ens ha sacsejat perquè ens haguem de posar les piles i que certs canvis s'acceleressin. I com bé dius, molts han vingut per quedar-se perquè són positius i han ajudat a modernitzar una mica, en certa forma, l'Ajuntament i l'administració. Abans comentava que quan va començar la pandèmia tot just acabava d'aprovar el pressupost municipal. El cert és que aquesta crisi sanitària ha obligat a modificar, en certa manera, el pla, el PAM, el Pla d'Actuació Municipal, previst per aquest mandat. En quina mesura n'ha resultat afectat? Bé, quan es va decretar l'estat d'alarma i se'ns va confinar als nostres domicilis, estàvem tot just acabant de redactar el pla d'actuació municipal. Una de les primeres coses que vam haver de fer va ser precisament repensar-lo de nou, perquè aquelles prioritats que teníem com a equip de govern quan vam començar a redactar-lo havien canviat completament d'un dia per l'altre. Per tant, el que vam fer va ser adaptar aquest pla d'actuació municipal a aquesta nova realitat en la que estàvem immersos i, a més, prioritzar i accelerar alguna de les, dels projectes i de les actuacions que estaven recollits. Per exemple, tot allò que tenia a veure amb el nivell i amb el pla econòmic, com pot ser doncs, ajudes als comerços, dinamització, empreses, polígons, tot això ho hem prioritzat en el pla d'actuació municipal perquè és una resposta a la situació que estan vivint en aquest moment doncs, els sectors econòmics i d'activitat econòmica del municipi. És a dir, no només vam repensar i prioritzar, sinó que algunes d'aquestes actuacions el que hem fet precisament ha estat avançar-les i posar-les en pràctica dins d'un pla de xoc que li diem de la Covid-19 per intentar minimitzar l'impacte en alguns sectors concrets del municipi, com pot ser l'activitat econòmica i el de les persones. Hem passat el pitjor o encara està per venir, alcaldessa? Jo crec que, malgrat que ens trobem en un moment complicat encara, que n'hi ha molta gent que està patint aquesta crisi de la Covid, jo crec que hem de pensar que en el municipi hi havia moltíssimes famílies vulnerables que encara no s'havien recuperat de la crisi del 2008 i que ara s'han vist sacsejades per la triple crisi de la Covid-19, no? Econòmica, crisi sanitària i crisi social. Malgrat tot això, jo també voldria llançar un missatge positiu. L'Ajuntament, l'equip de govern, té un pla, té un full de ruta, té clares quines són les actuacions i les prioritats i, a més, sobretot, i el més important, totes aquestes actuacions van acompanyades d'un increment com històric com mai en els pressupostos. És a dir, ens hem dotat d'un pla amb unes actuacions, però també ens hem dotat econòmicament per poder fer front i poder desenvolupar totes aquelles actuacions que creiem que són necessàries per ajudar aquestes famílies, perquè tothom tingui l'empara de l'administració local, com deia, per sortir d'aquesta crisi. Punt positiu també, s'està començant a vacunar el municipi. Jo crec que encara quedaran uns mesos on haurem de conviure amb aquesta nova realitat. S'anirà a poc, jo crec que relaxant les mesures restrictives, però hem de ser conscients que fins que no arribem a un nivell o un percentatge de vacunació alt, aquesta realitat ha vingut per quedar-se uns mesos més. Però, com deia, intentem ser positius, l'Ajuntament té un full de ruta, té les coses clares, porta molts mesos treballant en aquest sentit, ens hem dotat de noves eines i sobretot ens hem dotat d'un pressupost molt potent per no deixar ningú enrere i poder continuar treballant, sobretot en el que és atenció a les persones. Gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies.